L'Angle del Miramar, el programa de motor de Ràdio Mollet. Conduït i presentat per Álvaro Rodríguez, Eva Utrero i Àlex Bermúdez. Molt bona tarda, dia o nit, amants del motor. Això és l'Angle de Miramar, en directe, com de costum, des de Ràdio Mollet. Jo soc Álvaro Rodríguez i al meu costat m'acompanya només l'Eva Utrero, avui. Molt bona tarda, Álvaro. Bona tarda, Eva. Bon any. Bon any. L'Àlex ha de venir, però ha tingut una sèrie de problemes amb els guions i ordinadors i problemes informàtics en general que ens afecten en aquest segle XXI i no ha arribat encara. Després li donarem la benvinguda, li donarem el bon any, que també s'ho mereix. I bueno, què tal aquest període de canvi d'any, Nadal, vacances, com ha anat, Eva? Per mi molt bé. També hem vist com els nostres pilots preferits han passat les seves vacances de l'hivern i com s'ho han passat, cadascú fent les seves coses. Sí, la veritat, uns pilots que han estat entrenant moltíssim durant aquestes vacances, perquè jo les històries que he vist ha estat, i les fotos, ha estat tot el dia sobre una bicicleta. Hem de dir també que, encara que l'Àlex no està i la Eva sí, els que sempre ens acompanyen són l'Ivan Núñez i l'Eric, que estan els nostres tècnics, ja sabeu, els nostres enginyers de pista, els nostres tècnics de pneumàtics, els nostres refuel, i estan allà darrere de la finestra donant-lo tot en una setmana que és una mica complicada, sobretot pels que som de Mollet, ja que hem tingut la setmana passada 200 casos de grip a l'hospital i algun de nosaltres també ha pillat, no diré qui soc, però bueno, un començament d'any una mica atropellat i unes vacances on s'han trobat a faltar les curses, Eva? Sí, la veritat és que s'han trobat a faltar molt quan la gent et diu un desig per aquest 2025, unes curses que estiguin al nivell que van estar la temporada passada i un campionat que estigui molt renyit és el que desitjo jo per aquest 2025. I sobretot que arribi aviat, perquè és que estem ja una mica desesperats. Recordem que ara mateix tenim... s'està disputant el Rally Dakar. Sí. Un Rally Dakar que està sent increïblement dur i que ja la primera setmana ha deixat fora a Carlos Sainz, a Sebastián Loeb, a Cristina Gutiérrez, a molts pilots que en principi eren favorits i que després entrarem més en detall a la pròpia secció que fem del Dakar, que la farà l'Àlex si arriba, esperem que sí. I bueno, un Rally Dakar que es comentava que no era tan mala notícia que Sainz i Loeb haguessin abandonat a la primera setmana perquè encara arribaven. Aquí està l'Àlex, entrant per la porta. Molt bona tarda, Àlex, què tal? Molt bona tarda. Només dic que fa 2 minuts estava molt lluny d'aquí. La cursa de la meva vida, Ha vingut corrents. Problemes informàtics que ens afecten aquest... Has entrat al podi perquè som 3, Ostres, és veritat, soc tercera 3, però mira. De fet, la nostra companya, la Carla, ha estat a punt d'entrar en el teu lloc. Ojo el reemplazo, Sí. No hauria fet malament, segur que no, Segur que no. Molt bona tarda, Àlex, bon any. Molt bona tarda, bon any igualment. Com han anat aquests dies sense curses i amb una mica de descans? Doncs molt bé, la veritat. O sigui, jo ja estic trobant a faltar la Fórmula 1 i el motor, però bé, és veritat que hem tingut el Dakar, llavors, bueno, sempre allà d'alguna manera igual tens un al·licient i també hem tingut el futbol aquests dies, No sé si has parlat ja d'això, però... És que havia d'arribar... Encara no hem parlat. Et veig amb una bufanda, no sé jo si m'he parlat. Home, la veritat que al principi vam començar per 4, un 0-4, ara ha estat un 2-5, i el següent número que... podria haver sigut un 2-8 o 2-9 si un famós porter vapejador no hagués fet una falta bastant fora de lloc, però bé. I el següent número que se'ns ve a la ment, després del 4 i del 5, és el 6. Aquest número 6 que va perseguint el Barça des de fa anys i que cada vegada té millor pinta. Sí, hi ha només 2 números que ara mateix a Espanya crec que estan molt vigents, que són el 33 i el 6. El 6, aquesta Champions podria arribar. Jo penso que serà la millor Champions que farà el Madrid a tota la seva història, la millor Champions de la història. No sé jo, Jo veig aquest any el Madrid molt fluixet,
amb les cames llargues que se'ls posen als últims minuts, no sabem mai per on ens sorprendran. Igualment, això és un programa de motor, el futbol el deixarem a part. Molt bé, Àlex, doncs tu t'has preparat per parlar del Dakar? Sí, És que jo pensava que estaves felicitant l'any 2025 pel 2-5. el meme aquest famós que ja segur que l'heu vist. És molt de padre. Este es muy de... Bueno, i d'abuelo. Això del típico de que el teu avi te l'ensenya al sopar de Nadal. És que el meu Han avi és estat molt del Madrid. casualitats. No m'ho ensenyarà pas. Han estat casualitats. Sustos que dan gusto, he de dir. I bé, Àlex, doncs, avui començarem amb la secció sobre les dues rodes de l'Eva Utrero, que ens parlarà una miqueta de coses que han anat passant de les motos. De Fórmula 1 comentarem 4 cosetes per sobre. Hem de comentar un fitxatge de Franco Lapinto per Alpine. Ho tinc preparat també, Hem de comentar també temes d'IndyCar, hem de comentar també temes de les 24 hores de Daytona, que començaran, són dins de 2 setmanes, però ja aquesta setmana tindrem activitat a pista. Hem de parlar també de la Fórmula E, que hem tingut cursa aquest cap de setmana, i molts temes a tractar en el primer programa de l'any, el primer que fem en directe. El programa del dia 6 no va ser en directe, ja que era festa. Ja ho has dit. No s'havia donat ningú, saps? Sí, sobretot perquè despeiem el programa dient és veritat, feliç 2025, que ja ho serà. Comentar que ja l'hem pujat a xarxes que hem tingut aquests dies. La veritat és que hem tingut poca disponibilitat informàtica i els hem penjat aquesta setmana. Sí que ja els poden els nostres oients disfrutar-lo a Spotify, iVoox, etc. Per si estaven de vacances i no el van escoltar en directe. O si per anar a escoltar en directe i són tan masoques que ho volen tornar a escoltar, que també pot ser. Aquest és el nostre 24è programa i bé, doncs sense més retard comencem directament en les seccions. Anem al sobre les dues rodes d'Eva Utrero. Doncs ens trobem un altre cop a la secció de sobre les dues rodes. Ja la trobava a faltar, però més trobo a faltar que tinguem informació per donar alguna cosa per tu. I és que, clar, l'Àlvaro m'ha dit que busqués, però jo no he trobat res de scooters a Àsia. Hi ha alguna categoria de scooters a Tailàndia? O sigui, això és una realitat. De fet, el en quines mundial... webs mires això? Si es pot saber. Mira, jo explicaré ara que tenim un programa una mica més relaxat. Hem de tenir en compte com funciona el món i com funcionen els països en vies de desenvolupament o els països que tenen menys poder adquisitiu, i es dona el cas que en tots els països del sud-est asiàtic, ja sigui Indonèsia, ja sigui Malàisia, Tailàndia, tots aquests països, hem de tenir en compte que el principal mètode de transport és la moto. Clar. O sigui, aquí, i això és una realitat, encara que no sigui, diguem-ne, la cosa més correcta del món, no val el mateix ser campió del món de Fórmula 1 a Europa que ser campió de MotoGP. Per algun motiu, el campió de MotoGP, diguem-ne, no té tant prestigi com el campió del món de Fórmula 1. Això ho podem veure amb la repercussió que té a la gent, quanta gent sap qui és Verstappen i quanta gent sap qui és Jorge Martín. Home, clar. Però hi ha un factor també molt clar, MotoGP és molt de 2 països i en canvi la Fórmula 1 és molt més internacional, no? Sí. En context europeu, El cas és que quan anem a aquests països, a Indonèsia, Tailàndia, Malàsia, tota aquesta zona, ens adonem que és justament al revés. Com tothom té moto, aquí la majoria de gent té cotxe. Els fanàtics de MotoGP, els més fanàtics són d'allà. Exacte. Com tothom té moto, es senten molt més identificats amb un campionat del món de motos que no amb un campionat del món de cotxes. És per això que no tenim curses de cotxes a Tailàndia, sí que teníem el GT World Challenge Àsia. I vam tenir Fórmula 1 a la Índia i a Malàsia. Sí, però era una mica distint. O sigui, no era exactament el mateix, però el valor que té allà, que tenen allà les motos, és molt més gran perquè tothom té moto. Només has de veure els comentaris a l'Instagram, però tots en tailandès i... Per sentir-te identificat, jo crec també que a Espanya et pots sentir més identificat d'un pilot de MotoGP i com ha arribat al Mundial
que no pas amunt de la Fórmula 1, que per mi la Fórmula 1 és molt més elitista que no pas el MotoGP. Bueno, però el fet de que algú corri amb el mateix mitjà de transport que fas servir tu, doncs d'alguna manera fa que se senti aquesta afició i que, bueno, és una realitat. O sigui, si mirem comptes d'informació de motos i de més, hi ha moltíssims d'aquesta zona del món i bueno, és una realitat que és que allà té més valor. De fet, la Fórmula 1 no els importa gaire. Sí que és cert que ja per la zona de Japó i tot allò sí que hi ha molta tradició dels cotxes. Sí, ja es nota moltíssim. Tenim el Super GT, tenim la Superfórmula. La Superfórmula són els segons cotxes més ràpids del món, després de la Fórmula 1. I els constructors que hi ha, Fórmula 1 sempre ha tingut molta relació amb Japó. Sí. Toyota... Sí, la Superfórmula ara mateix té motors Honda i motors Toyota, de 4 cilindres, en un xassis de l'Ara, però sempre ha estat diguem-ne, una zona del món que ha tingut molta tradició amb dues coses. Però en el cas d'aquesta zona de Tailàndia, Indonèsia, Malàsia, tots aquests països, les motos tiren molt més que els cotxes. I és per això que allà es dona la casualitat de que les motos més venudes del món són les scooters i allà fan curses amb scooters. I allà quan va a MotoGP fan unes voltes darrere dels pilots. Sí, bueno, sí, ja estan a rebentar els circuits. O sigui, no cap ningú més. Fan espectacles pel carrer. Aquí, de fet, a Espanya tenim un campionat que és de scooters de 2 temps que bueno, corren a càrtings i o sigui, no ho dic com broma, però és que realment existeixen els campionats de scooters. Sí. Ja, però jo no trobo la informació. Home, és que no t'estic dient que la busquis tu, tio. A nivell periodístic, doncs, un campionat de scooters que normalment a les dues zones del món, tant a Europa, a Espanya, com en aquesta zona del món on també es fan, tampoc tenen gaire interès a nivell periodístic perquè no hi ha ningú que cridi l'atenció. O sigui, són carreres molt d'aficionats, però em fa gràcia mencionar-ho perquè realment existeixen. És una mica com el càrting de 4 temps, el càrting de lloguer de les motos, una mica semblant. I res més. No trobo més temps a la teva secció. Sí, perquè t'acabes de ficar un monòleg sobre motos. Sí, però no, ell no anava a dir res perquè es troba una mica malament. Bueno, jo volia dir que no tinc molta informació, però alguna cosa sí que tinc. I és que, com tots els anys, s'ha celebrat a veure si ho dic bé, el 100 km dei Campioni. Els 100 quilòmetres al ranxo de Valentino Rossi. Però en italià està això pronunciat bé. Leva tot el que sigui no dir Valentino Rossi o agrairà. 100 km dei Campioni. Sí, així com ho ha dit l'Álvaro, s'ha celebrat al ranxo de Valentino Rossi, allà al costat de casa seva a... Tabúlia? Tabúlia, sí, anava a dir al riu... A la Ribera de Rimini. Sí. No, també val. Sí. Nomenclatura de Gran Premi. I s'ha celebrat allà el seu... Bueno, és com un event, pel que no sàpiga el que és com una cursa que es celebra any tras any, en la que algun cop va participar Marc Márquez. I que aquell dia es va trencar la relació, suposadament. I que no ha tornat a ser convidat perquè va trencar el rècord d'aquest circuit. La primera vegada que el va... Sí. Que va ser allà. Sí. Ell va córrer allà, va trencar el rècord i... Ara mateix està anant Pedro Acosta, que és bastant proper a Valentino Rossi. Veurem si en uns anys, si dona casualitat que torna a tancar aquest rècord, si potser Rossi ja no és tan amiguet d'Acosta, ja ho veurem. És això el que anava a dir. Qui ha estat en aquest? Qui ha sigut convidat? Ha sigut convidat Manu González, de Moto2, ha sigut convidat Pecco Bagnaia, tots els de l'acadèmia, ha estat Bezzecchi... Van per parelles i és un ranxo, pues, no és pas asfalt, és terra sobre el que... Sí, una mica com el Rocos Ranch que tenim aquí al costat del circuit de Catalunya. Exactament. Però és privat de Valentino Rossi. En el que vaig veure Edgar Canet, del que després parlaré, del Dakar, que segur que té l'Àlex informació. Moltíssima. D'Edgar Canet, dels que més. I Valentino Rossi corria amb Luca Marini, que no ens oblidem que és el seu germà, i va pujar al podi, però no va ser el primer esglaó.
Qui va guanyar els 100 quilòmetres de Campioni? Pues resulta que el Valentino Rossi, al qual ja tindrà gairebé els mateixos anys que el número està al seu dorsal, digue-li 46, Gairebé. li ha guanyat un nen. Un nen? Un nen. Lamine Yamal? Un nen que corre amb nacionalitat brasilenya, Brasilera? brasilera, però és nascut a Espanya, si no m'equivoco. Això passa molt, de Vaja. pilots espanyols que canvien de bandera. Àlex qui és? M'has agafat. Va, No t'ho és puc. del Mundial. Diogo Moreira? Diogo Moreira. Jo no sé per què em sonava que era portuguès. Fixa't tu, no sabia que era... No, és brasiler. És Brasiler. brasiler. Nascut a Espanya, No si sabia, m'equivoco. no sabia que era d'Espanya, que havia nascut aquí. Jo crec que sí. Jo li vaig dir al meu pare, crec que és nascut a Espanya, però no té la nacionalitat espanyola quan corre. I em va dir, David Alonso, i jo dic, pobre, aquest deixa-la en pau ja. Es veu, jo vaig dir que a David Alonso li van pressionar a Dorna per tal de que no corrés amb bandera espanyola. Segur que va veure aquestes declaracions del Ezpeleta que va dir que potser voldria limitar els pilots espanyols i anava en aquest sentit. O sigui que es veu que no els agrada que només hi hagi espanyols i italians. Home, és que si ho penses, sí que cal frenar una mica... Cal, però O sigui, si el noi és espanyol i vol anar per Espanya, sempre havia corregut per Espanya i es veu que màgicament a Moto3 va canviar de... també hi ha pilots que els agrada fer servir una altra bandera per no... Teníem el Gabriel Rodrigo que corria sota la llicència argentina. Sí. I ara tenim el David Alonso. També és màrqueting, ara no? tenim- Cap de la fi ser l'única bandera d'un país, doncs, crida més l'atenció que ser el Sí, 27 Ara espanyol, no? que parles del Gabriel, va tenir un accident, veritat? No, Gabriel Rodrigo, després de la temporada 2021 o 2022, simplement va decidir no continuar corrents. És que crec que va tenir un accident i es va recuperar, però després d'això com... Sí, que- va tenir una caiguda certament greu. Ara no recordo quin gran premi, recordo que corria a Moto2. Sí. Després de recuperar-se, crec que va tornar a córrer. Sí, però va dir que no valia la pena. Va acabar la temporada i va decidir doncs, que tenia coses més importants a fer amb la seva vida. Ara ha estat pare, perquè ho vaig estar veient fa un temps, i bueno, un Gabriel Rodrigo que ja ha deixat les motos una mica a banda, de la mateixa manera que ho ha fet Axel Pons, Sí. encara que Axel Pons ha decidit anar a fer-se una Espanya-Pakistan caminant. Sí. És veritat. O sigui, Això vaig veure l'altre dia, em va semblar molt... sí, és Ara que sorprenent. dius ser pare, Valentino Rossi ha sigut pare per segona vegada. Per segona vegada, des de que corre el GT World Challenge no para, Valentino Rossi. Ja va dir que fins que no es retirés de MotoGP no tindria fills. Sí. I això passa molt? Quants pilots hi ha al nivell que tinguin fills? Molt pocs? A motos? De MotoGP, els germans Espargaró tenen fills, Maverick Viñales té fills. Bueno, ara recentment, és veritat que Viñales... Bueno, té 30 anys. Jo pensava que Viñales era com molt més gran, Però és que veritat. Sí, l'Àlex no. està preguntant amb nivell. No. Em refereixo Home, als és que que Viñales estiguin... té un nivell... Estava parlant de Viñales, és que l'Àlex s'ha retirat. Bueno, Bueno, però l'ha tingut abans de retirar-se, Sí. no? Llavors entra a la i classificació. Pol Espargaró també. Qui més amb fills? Però no hi ha molts, és veritat que no, has de no hi ha pensar molts. bastant. Home, tenir fills i ser pilot de motos és una mica... No, és... Sí. Però Marc Márquez ja va dir que fins als 30 no tindria nòvia per no tenir una preocupació fora... Però bueno, que té mare i pare, no sé. I ja té nòvia des de fa anys. O sigui, va canviar, però és veritat que va trencar aquesta promesa. Sí. Sí. S'ha de dir. Bé, aleshores, Tancant amb el... amb els 100 quilòmetres del ranxo, diem el del podi. ranxo, diem el podi. En primer lloc va quedar Moreira i... Digues tu això. Diego Moreira, és que això és completament improvisat per mi. O sigui, jo Sí, parlo sí. dels meus cotxes, cochecitos. Moreira i Chareyer... Això és el que no sé dir. Vale. Moreira i Chareyer van guanyar aquests 100 quilòmetres del ranxo. En segona posició, Luca Marini i Valentino Rossi. I en tercera posició, Eva, Dos italians. dos italians. No trobem la informació ara mateix. Que si... Jo ara va dir que podíem parlar de que hi ha més pilots de la grega que tenen fills. El que passa que potser no parlem de fills biològics, sinó de fills a la pista, no? Segur que l'Eva, si estigués Bueno. pendent d'això, em seguiria més alt. Bueno. Què diu? Dic que hi ha pilots que potser no tenen fills biològics, però sí que tenen fills a la categoria. M'he Vale. perdut, Bueno, en tercer lloc... No ho ha captat. Una llàstima. Va pujar al podi sé que Franco Morbidelli, Ojo. però no recordo qui era la seva parella.
i aquest periodista no li ha... Hi havia moltes parelles que era interessat. un pilot més destacat que l'altre, llavors no passa res, també Sí. podem. Bueno, una cosa semblant al Titi Christmas del Rocco's Ranch, Sí. una còpia. Va haver-hi I una altra prova, era la del Rocco's Ranch o va haver-hi una altra també molt destacada, o que va ser de... sí, em sembla també un... Que Márquez va competir a una amb David Alonso, precisament, pot ser? sí, però va ser al circuit de l'Espar, Sí, al circuit això, d'Espar que ha del sigut Gira. aquesta setmana, crec, va ser molt Sí, poc. que van fer, però va ser una cursa una mica més relaxada. Sí, va ser molt light, no? Va haver Sí, hi ha motos sobre asfalt. Jo no he vist el Marc al Rocos, mai. No, al Rocos no, és al circuit Sí, de... sí, però el Rocos no l'he vist mai. No, a mi tampoc em sona, no. Bé, doncs amb això tanquem sobre les dues rodes, alguna coseta més... res, volia dir, per després donar pas a l'Àlex, que estic seguint el Dakar per primer cop, així com puc. Motos o cotxes o només motos? Només motos. Bueno, és una primera passa. I com que m'estic connectant i també ara estaré com d'oient de l'Àlex perquè sé que hi ha hagut moltes lesions d'espatlla. Sí. També sé que l'Edgar ho està fent molt bé. Tenim el Tosha Xareina. Sarreina. Sí, aquest nom també és complicat, eh? Sent espanyol és complicat, diu. M'ha ensenyat a dir-ho l'Àlvaro abans de començar. I això m'he perdut, llavors no. I tenim pilots espanyols que ja anem per l'etapa número 8. Sí, Mare meva, estic etapa super... número 8. Bueno, hi ha una cosa, ja és que, diguem-ne, l'etapa pròleg no compta com a... Tècnicament... Ara ens ho expliques tot, sí, ara. però... De motos, si vols parlar després, perquè jo m'ho he preparat, però tinc més cotxes que motos, que és que Perfecte. hi ha molt... Llavors també Perfecte. ho fem a dos veus. Si Però vols. no marxeu, que l'Àlex ens ho explicarà, eh? Sí, abans de començar amb el Dakar farem la meva secció, les categories minoritzades. Sí, si vols també Fórmula 1, que tinc una coseta sí, a ho comentar. fiquem també amb aquesta mateixa secció. Aleshores, dintre intro de les categories minoritzades. Bé, categories minoritzades. Tornen les curses al món de l'asfalt. Aquest cap de setmana hem tingut Fórmula Regional d'Oceania, hem tingut Fórmula E. La Fórmula Regional d'Oceania no la repassarem en aquest programa. Jo ho sento molt, És però... molt interessant, eh? Vaig veure que el Mario va penjar un... Això Sí. no, però les scooters sí que les he de buscar, no? És que no ho he hagut de buscar. És que tinc discípulos por ahí que, Oh, que veuen aquestes carreres. Tiene un palumpas ahí que se dedican a... A destacar de categories minoritzades, doncs, aquest cap de setmana, començarem amb una notícia i farem principalment, començarem amb monoplaces, i és que Prema ha presentat el seu IndyCar per aquesta temporada 2025. És una notícia important, ja que Prema, un equip que no necessita cap presentació, decideix anar de cap amb la IndyCar. Això mola, eh? I és un salt endavant, perquè sempre ha sigut com Exacte, sí. equip secundari de... Sí, realment ja no és... Diguem-ne, no és que sigui un equip secundari, al final no deixa de ser un negoci, però a la IndyCar ja entren com un equip, entre cometes, oficial. O sigui, la IndyCar ja són paraules sèries. A nivell de livery, van presentar el seu cotxe, a nivell de decoració és exactament la mateixa que fan servir en totes les categories. A destacar que faran servir el motor Chevrolet, no s'estimen més agafar Chevrolet que Honda. L'alineació també a destacar especialment, ja que seran Callum Ilott i Robert Shwartzman. Ostres, Ilott, el que podia haver dos sigut clàssics aquest home. de la Fórmula 2. Bueno, i Shwartzman també, no? També... Sí, realment, de fet ho tinc aquí apuntat. El 2020 Callum Ilott va lluitar fins a l'última cursa pel campionat de la Fórmula 2. Robert Shwartzman també ho va fer fins a l'última cursa. Finalment el campionat va ser per un Mick Schumacher. No parlarem d'aquest tema perquè trauria molta polèmica aquest campionat de Fórmula 2 i la seva resolució. En aquella temporada 2020, Shwartzman va començar guanyant diverses curses, res més començar la temporada. Era el primer any amb les llantes de 20 polgades, de 18 polgades a la Fórmula 2, i un any una mica estrany perquè va agafar amb la pandèmia i de més. Callum Ilott estava a l'equip Virtuosi, Shwartzman estava a Prema. Aquesta temporada de Callum Ilott la va pagar Guan Yu Zhou. És veritat, per tenir un pilot massa experimentat al seu costat, no? Sí, i de fet 100 companys va estar a punt de guanyar. Va acabar davant de Guan Yu Zhou
i bueno, va estar un pilot que realment estava en condicions de guanyar el campionat. Jo crec que l'hauria d'haver guanyat. Deien que potser pujava fins i tot a Alfa Romeo, després ja es va fer parar aquest tema, però... El Gran Premi de Portugal del 2021, de fet, va pujar a l'Alfa Romeo. Va fer els tests, sí. I Callum Ilott, que és un pilotàs de talla mundial. Sí, o sigui, realment s'ha de tenir en compte amb aquesta alineació Prema IndyCar. Hem de recordar l'IndyCar és un xassis de l'Ara, italià. Prema és un equip italià. Estàs deixant caure cosetes, eh? Han tingut problemes aquest any amb la Fórmula 2, que no els ha costat moltíssim trobar el punt del nou cotxe, però aviam com arribem a la IndyCar, on he sentit, per cert, que als equips en general s'està costant prou trobar personal, i bueno, un equip Prema que jo crec que hem de tenir compte amb ells, perquè amb aquesta alineació i amb l'experiència que poden aportar, realment, almenys jo espero que guanyin alguna carrera i podis segur. Tu creus que això també pot fer que sentin els seus esforços en l'IndyCar i potser baixin el rendiment en F2, F3? No. De cap manera. Creus que ho podran equilibrar bé? De cap manera, perquè l'escala Fórmula 4 a Fórmula 2, això a nivell d'ingressos és principal per l'equip. Sí. S'ha de tenir en compte que també l'equip Iron Lynx i Iron Dames, encara que té un nom diferent, no deixa de ser Prema. Són els mateixos de Grisignano di Socco i tenen un altre nom encara que corren a GTs. I, bueno, Prema, ja ho dic, no necessiten presentació perquè han guanyat moltíssims campionats de Fórmula 2, moltíssims campionats de Fórmula 3, de Fórmula 4, han guanyat tot aquest any, tot el que han corregut. I realment un Prema que jo espero molt, tinc moltes expectatives posades en la seva arribada a la IndyCar. Parlant de la Fórmula E, hem tingut cursa de Fórmula E a Mèxic, a l'Autòdrom Hermano Rodríguez. La victòria ha estat per Oliver Rowland amb Nissan, que es posa en segona posició del Mundial darrere d'Antonio Félix da Costa. Recordem que és només la segona cursa i que queda moltíssim campionat, però ja tenim un da Costa que està dominant la classificació, tal com ens té acostumat, de sempre estar a dalt. Recordem que ja va ser campió a la temporada 19-20, encara no era campió del món, i bueno, un mister regularitat que és Antonio Félix da Costa, que sempre està a dalt a la classificació de la Fórmula E, però falta aquest puntet, no? Sí, han estat diverses temporades que al final, per unes coses o per altres, ha acabat perdent el campionat. Aquest és la Costa regular. Però és da Costa. Ah, da Costa. És portuguès, no és italià. La cursa al circuit Hermano Rodríguez va estar molt bé. Carrera... El que ens té una mica acostumats la Fórmula E, perquè realment és una categoria que és molt entretinguda, entre l'Attack Mode, entre ara els nous cotxes que tenen tracció total. És una categoria superinteressant i que realment recomanem que veieu. Jo en aquest cas no he pogut veure la cursa, he hagut de veure un resum, però bueno, una Fórmula E que és l'única categoria de monoplaces a banda de la Fórmula 1 que es considera mundial. Sí. Pascal Wehrlein, Nick de Vries i hi ha un tercer campió més que ara mateix no me'n recordo. Són campions del món. Compte amb Wehrlein, que Wehrlein és un podria haver estat a Mercedes en un escenari paral·lel no molt llunyà de la nostra realitat. Un Wehrlein que va guanyar el DTM el 2015, un pilotàs, Pascal Wehrlein, que ara mateix corre a Porsche i que bueno, en aquesta bogeria de Fórmula E doncs s'han portat un campionat i aquest any també va prou bé. Tinc un comentari, una maldat, dir que la Fórmula E, segons Antonio Pérez, per a Checo Pérez, en 5 anys serà més potent que la Fórmula 1. Veurem si... Jo crec que no. Veurem si això passa o no. Jo penso que no, tot i que la normativa 2026 de la Fórmula 1 té molt mala pinta. Bé, aprofitem ara que arribem a l'equador del programa per fer una petita pausa. Ja sabeu, ja esteu acostumats a aquesta pausa que ens obliga a fer la ràdio. Qüestiones del directo. Tornem de seguida i res, fins ara.
Bé, tornem amb les categories minoritzades, tornem amb l'angle de Miramar. Ja hem parlat de Fórmula E i hem parlat del premi a la IndyCar. Ens quedem als Estats Units i és que hem de parlar de Daytona amb una cançó una mica especial dins intro, Eric, sisplau. Bé, aquesta setmana, segona setmana completa de l'any, tenim el Roar Before de les 24 hores de Daytona. Això significa que aquesta setmana, que queda una setmana per les 24 hores de Daytona. Una cursa que ens apassiona, ens encanta, ens torna bojos i que sobretot ens manté enganxats a la televisió durant un cap de setmana sencer, un cap de setmana fred de gener, i que, el Roar Before hem de recordar que són únicament els entrenaments lliures per a aquestes 24 hores de Daytona. Començarem a veure rodar els cotxes de la IMSA, com de costum, sempre una setmana abans tenim aquest Roar Before. Recordem que tenim molta representació espanyola i moltíssim nivell. Tenim pilots de la talla d'Àlex Palou, que correrà al Meyer Shank número 93 amb una cura, Antonio García i Dani Juncadell al Corvette número 3 de Pratt Miller, i Àlex Riveras a l'Aston Martin 007 de Hertog Racing i Albert Costa al Ferrari número 83 del Dragon Speed. De moment només tenim aquesta setmana els entrenaments lliures, no tenim classificació encara. De cara a la setmana, el dia 22, tenim ja la classificació de totes les categories. El dijous començarem a tenir curses de la Mazda MX-5 Cup, categoria apassionant, i tenim... Com deies de conya, saps? No és conya. No sé com ho has dit. No és cap broma, no és cap mena de broma. Una IMSA que sempre ens apassiona, ja ho sabeu, unes 24 hores de Daytona, que encara que només són els entrenaments lliures, ja hi ha ganes de... Està fent cares l'Eva i jo em vaig menjar, només he vist Daytona un cop, evidentment quan la va córrer Fernando Alonso, i és una barbaritat. O sigui, jo la recomano a tothom, si té temps lliure, que se la posi una mica. La primera vegada que jo vaig veure les 24 hores de Daytona va ser també quan va córrer Alonso, perquè vulguem que no, Alonso ha facilitat molt l'arribar a veure que ens arribin aquestes curses, però una vegada ja Alonso no ha estat, s'ha quedat molta afició. Arribar a veure a Daytona aquell any va ser al contrari. I era complicat. Estem parlant? 2018. Quan es va... No, 2019 seria, no? 2018 va córrer amb el... No, si es va retirar la Fórmula 2018. Sí, perdó. 2019. El 2019 va córrer amb l'LMP2 i No, potser sí que va ser 2018. Sí, el 2018 va córrer amb l'LMP2 i el 2019 va córrer amb el Cadillac, el DPI, que les va guanyar sota la pluja. I ja ens ha quedat l'espinta clavada de la IMSA. Recordo un any de veure de les 24 hores, 17 hores de cursa. Ostres. O sigui, la IMSA ja per si m'encanta. La IMSA Daytona és un altre nivell. O sigui, realment recomano molt aquesta cursa. A mi m'agrada més que les 24 hores d'Alemans, he de dir. I amb això repassat, amb els pilots espanyols repassats, doncs anem ja amb les seccions de monoplaces i Dakar, de Fórmula 1 i Dakar. Àlex, et dones tu mateix entrada? Val, doncs anem a parlar de Fórmula 1 molt ràpidament, ja que tampoc hem tingut molta actualitat, però hi ha alguna coseta que podem comentar i pot estar molt bé, així que anem amb la Fórmula Sprint. Bé, doncs anem ja amb la Fórmula Sprint. Tenim jo diria que 3 notícies així amb diferent escala d'importància. Hi ha hagut una que l'hem parlat ara i no la tenia apuntada, però és molt graciosa. Començarem per aquesta mateixa, i és que, així com un comentari, és que Esteban Ocon es va filtrar l'altre dia. Jo vaig veure per xarxes socials, crec que... Jo també. L'Eva també. L'Àlvaro m'ha dit que no l'havia vist. No he estat al tant. Doncs tentaràs... Moltes coses a les mans. No, aquí hi ha hagut una pausa i jo el primer que li he dit és: Àlex, en sèrio no parlaràs de que el cotxe d'Ocon portava alguna cosa que sabia on era? I on era?
Vale, doncs anem a parlar. Era a la seu de l'equip Williams fent-se estava prenent-se les mides per fer-se el seient. Això és una cosa una mica descontextualitzada, ja que Ocon, i ara parlem d'això, correrà aquesta temporada per l'equip Haas, però bé, es veu que tenia bastant avançat el tema contractual amb Williams i va agafar el seu cotxe de carrer, que era un Alpine, que era en teoria el cotxe oficial que li dona tots els pilots al seu fabricant. També va passar amb Alonso en el seu moment, li van fer un Alpine personalitzat, me'n recordo. I es veu que li van posar un localitzador al cotxe, un GPS, i clar, què va passar a Enston quan van veure que Esteban Ocon estava a l'equip Williams? Doncs no li va fer molta gràcia. Aquesta notícia de quin mes és? O sigui, quan el van pillar, que estava a Williams? Jo, pel que va... No et diria, però jo crec que va ser sobre l'estiu, si no m'equivoco, el que vaig allí. No me'n recordo bé, però... És possible que no continués a Williams perquè no capigués el cotxe. Perquè Ocon és altíssim. Molt gran, sí. És possible que el fitxatge no es portés a cau perquè no cabia el cotxe. Pues que portin a Tsunoda. Ha de ser al març, o sigui, a la primavera o a l'estiu, ja que aquest any es va fer oficial a juliol, si no m'equivoco, finals de juliol. Llavors, per dates, ha de ser entre març, perquè jo crec que abans de temporada no es va dir res, entre març i juny. No sé, és curiós com... A veure si trobo més informació la setmana que ve ho portem. També parlant de... Ves que tinc de l'equip Alpine i Esteban Ocon, tinc dues coses més. I seguint amb Alpine. Seguint amb Alpine, doncs anem amb la notícia bomba, potser, d'aquest any, 2025, de moment. És el fitxatge de... Bomba! Ens falta un tècnic de so com el Chiringuito, El fitxatge de Franco Colapinto, ni més ni menys que per l'equip Alpine. Ja es parlava molt de que potser heredava el seient de Duhan. De moment sembla que no, però ja veurem, perquè... Encara que es diu que Duhan només ha pagat per fer les 6 primeres curses de l'any. Bueno, jo no sé si ha pagat, jo he llegit que té una clàusula contractual que només són 5, que a la 6a carrera el poden fer fora. Això ho va dir Autobild, ho vaig llegir, també pot ser que hi hagi una mica de confusió, que també hi ha molt lío a la informació sobre... Hi ha molta especulació, sí. Amb el tema de Colapinto, que bé, doncs ho diem, ha fitxat per Alpine, però com a pilot reserva, no serà de moment pilot oficial, però bé, tot pot canviar molt, i de fet al seu Instagram va començar ficant Alpine Driver i crec que li van donar un toc per canviar-ho a Reserve Driver o alguna així. Ja sabem com funciona això a la Fórmula 1, que aquestes coses estan milimetrades també fins a aquest punt. Bé, es parla que potser va posar 20 milions d'euros, no es sap bé, però diuen que Briatore va pagar fins a 20 milions d'euros per aquest fitxatge. Això és el que diu, la seva gent ha dit que no pot confirmar, però que sí que va haver-hi un pagament bastant generós. Hem de tenir en compte que aquestes últimes curses de l'any han estat, d'entrada, 4 milions i mig d'euros, que realment és sorprenent, perquè sent Fórmula 1 és poc dir, Això és que el que diuen que ha pagat Alpine a Williams, compte. Ah, val. O sigui, jo parlava del que ha pagat que va pagar Colapinto no a Williams. Diuen que Alpine ha pagat per és una sessió, la seva gent ha dit que és una sessió de 5 anys, o sigui que en teoria Williams té els seus drets, diguem-ne, d'una forma així més remota, i que si algun equip s'interessés en fitxar Colapinto si no dona el salt a l'equip Alpine, hauria de negociar 3 bandes amb Williams i amb l'equip Alpine. O sigui, ja veurem com funciona això, perquè com no pugin a Colapinto, que d'altra banda jo crec que l'acabaran pujant, perquè quan el río suena agua lleva, no? Veurem com funciona això, perquè pot ser molt curiós. Ja parlem la setmana que ve millor, perquè anem fatal a temps. Molt ràpidament, l'equip Haas té uns tests de pretemporada, no són pretemporada, són uns tests una mica curiosos de provant cotxes antics, concretament el cotxe de l'any 2023, al circuit de Jerez, i serà el primer test d'Esteban Ocon amb aquest cotxe, i veurem què tal li va. Estupendo. Doncs comentar també que hem tingut alguna notícia en relació a la normativa del 2026, alguna actualització que hem tingut i nous renders. A veure si la cosa fa molt mala pinta, sincerament. Els cotxes són més bonics que els que tenim ara. Una mica més petits, també. Es deia més petits. Potser això ho feia més però fàcil, té mala pinta. Ja d'entrada perdem de motorista a Renault. Sí. Vindrà Ford, però només, diguem-ne, no és Ford. O sigui, Ford és la imatge de Ford, més bé el que arriba. I bueno, no fa bona pinta el que ve de cara al 2026. Sí, bueno, ja, la veritat és que hi ha molt lío. No sé si vam parlar bé de lo de Renault, crec que ho vam tocar molt per sobre, molt curiós. Ho vam tocar una mica per sobre. Abans de que comenci la temporada hem de repassar també novetats sobre l'any que ve i tot això, que és molta la informació. Abans d'acabar la secció de l'Àlex, m'agradaria llançar una pregunta
d'un Del públic. oient, i és en quina cursa del calendari de la Fórmula 1 veiem més probable que arribi la probable 33, la victòria d'Alonso. Ostres. A Mònaco. Sí, jo anava a dir Sí. Mónaco també. Va ser el circuit on més a prop va estar, on va estar a punt de fer la pole, cosa que no va passar a cap Sí. circuit més, i allà si fos la pole, la victòria Sí, ja pràcticament... gairebé. Tant de bo, Si no seria plou- molt maco a Mònaco. Sí, sí. Home, la venganza de... Aquell diumenge tràgic entre els intermitjos de Fernando Alonso L'últim partit del Camp Nou. Com va ser aquell dia? I Vicky carregant-se Àlex Palou a la Indy 500. veritat. Vaya tres coses, eh? Va ser terrible. Bé, doncs anem amb el Dakar. Anem ja, que anem fatal a temps, anem amb el Dakar, tenim molta cosa a parlar, així que donem pas a la secció del Dakar. Anem ja al Rally Dakar, moltes coses. És veritat que ja tenim bastant avançat aquest Rally Dakar, portem exactament 11 dies, 10 days d'acció i un de descans, la típica jornada de descans entre mig Dakar, i concretament tenim 9 etapes ja completades, de les quals podem dir que són 8 i mitja d'aquesta la pròloga, que és una etapa que als cotxes no compta, sí per obrir pista però no a nivell classificatori, a les motos sí, i després tenim les 8 etapes, diguem-ne, més oficials. La segona d'elles, la famosa etapa marató, que va ser disputada entre 2 dies i que va causar molts problemes i molts abandonaments de pilots espanyols. Una etapa marató que va arribar superaviat. Sí, jo crec que Normalment arriba se'n passa molt. al final de la primera setmana o ja a la segona. Sí, abans a Sud-amèrica era normalment el que obria o tancava abans de la jornada de descans. Sí, i no, aquest any s'ha carregat a moltíssima gent. Va ser una escabatxina. El primer, Carlos Sainz, que ja el segon dia va caure. Va caure el segon dia, però el tercer va continuar, però li van dir que el cotxe estava trencat. Això va ser molt curiós, però suposadament aquest cotxe ja no podia disputar, perquè es veu que la FIA està molt, molt seriosa amb el tema de les revisions de seguretat, i clar, no li van fer la revisió entre la mitja etapa marató i el final de l'etapa marató, però quan va arribar a meta, després d'estar un dia amb va estar tapant-se el sol amb la mà, ja que no tenia finestra davantera, va ser esperpèntic, i ja li van dir que no podia córrer. Llavors, doncs, hem de parlar d'aquest tema. També de que Laia Sanz, que va abandonar el dia abans que Carlos Sainz, també li va passar alguna molt semblant. Jo crec que s'estan passant moltíssim. La FIA ha sigut tocar el Dakar i s'està carregant aquest esperit de competició tan... És difícil. Tot el que toca la FIA. Sí, sí. És difícil L'ha de dir. deixat tant. És difícil de dir, perquè sí que és cert que a nivell de seguretat doncs, tenir una gàbia antivolcada danyada doncs, sí que afecta greument a la seguretat del cotxe i a la seguretat dels pilots, del pilot i del copilot. Però Ford va assegurar que no hi havia cap problema i que estava tot... Sí, el tema és aquest. Clar, s'ha fet tota la vida així, mai ha passat res i és complicat ara trobar-nos en aquesta situació. Sí. Bé, parlar de que això a efectes classificatoris ja no tenia cap incidència de que Carlos Sainz estava fora, evidentment, ja que va tenir una penalització gegant, com la que tenen a Niroma, per cert, però això li va penalitzar molt a Carlos Sainz, ja que doncs, l'equip Ford no està precisament com per prescindir de quilometratge, i en canvi sí que ho està fent bé amb Nani Roma, que tot i que no ha pogut ja no pot lluitar, avui per cert ha sigut 5 a l'etapa i està guanyant uns quilòmetres que seran molt valuosos de cara a la temporada que ve, que per cert Carlos Sainz ha confirmat ja que estarà i que es veu amb opcions de victòria, així que veurem què tal. Genial, no volem perdre aquest Carlos Sainz. No, que va guanyar l'any passat. Ostres, és que el Dakar de l'any passat va estar super emocionant i aquest any és que la primera setmana s'ha acabat gairebé tot. En el moment... A veure, no estic d'acord, És veritat que hi ha hagut una escabatxina a favorits als cotxes, perquè tu ves les taules i la veritat és que no em coneixia fins fa una setmana la meitat dels noms, però no està tan... Els cotxes estan molt igualats, Està amb 3 minuts d'avantatge només el líder, que és un pilot que jo tenia bastant desconegut al radar i ara parlarem d'això, però sí que és veritat que hi ha hagut molts favorits que no poden córrer i és una llàstima, ja que sí, ha sigut molt aviat, no? I tenia molt bona pinta, perquè Dacia, Ford, tants equips oficials, i tot ha acabat aviat. Chicherit l'altre dia va estampar el seu Mini. Complicat aquest any, el Dakar. Sí. Bé, si vols, repassem primer com va la general, després parlem una mica de les etapes així per... Exacte, sí. Tenim
tenim la classificació ara mateix, als cotxes, amb Henk Lategan líder. La veritat és que jo era un pilot que no tenia molt ubicat al radar fins a aquest Dakar. No sé ni si va córrer l'any passat o si és debutant, però crec que no va tenir... Si va córrer, ja et dic que no va ser dels més destacats. I ho està fent molt bé. Ara mateix Mantejo ha dit que li treu 2 minuts. Li treu 2 minuts avui, però a l'etapa d'avui l'ha tret 3 minuts més el que en teoria és un dels favorits, que és el Yassid Al-Raji, pilot local d'Aràbia Saudí. Per mi el Raji aquest any té l'oportunitat de la seva vida. Té molts números, per guanyar el Dakar. A part, demà obre pista Lategan i es veu que és una de les etapes més complicades que hi ha per davant, i diuen que potser demà aquest liderat de Lategan, que està durant bastant en el temps, es pot esfumar. Anant a repassar ja etapa per etapa. Anem etapa per etapa. Sí. Bueno, m'ha faltat dir que el Raji és segon. Després està a 29 minuts pràcticament Matías Ekström, que és un altre dels grans noms, i quart és Nasser Al-Attiyah, que potser és, tot i que no estigui al podi, jo el ficaria com el tercer favorit i que encara pot fer moltes coses. Ja parlarem la setmana que ve més, però crec que pot encara guanyar el Dakar. Doncs per l'etapa per etapa, doncs bé, molt ràpidament, Lategan ja va guanyar aquest pròleg, tot i que ja repetim que no va comptar en quant a la classificació, sí que servia per obrir pista i definir els resultats de sortida. Quintero va guanyar la primera etapa, la segona va ser Rokas Baciuska, el Raji va ser segon aquest dia, la tercera etapa va ser per un sud-africà, Saud Bariagua, la quarta va ser per al Raji, la cinquena la va tornar a guanyar Seth Quintero, que aquest home aquest any ha estat molt destacat. Sí, ha arribat molt fort, patrocinat per Repsol. Sí que és veritat que ara la General ha perdut posicions. Crec que alguna de les etapes més grosses de les últimes es va deixar moltíssim temps, però jo diria que és com una mica el barrera dels cotxes, no? La sexta etapa va ser per Guillem Demevius, que el meu francès, Demevius. Sí. Un altre home que també estava allà a la terna de favorits. La setena va ser per Lucas Moraes, segon va ser Matías Ekström, que recordem està mateix al podi, i l'etapa d'avui, la vuitena, l'ha tornat a guanyar Henk Lategan, amb la qual, tot i que encara no havia guanyat cap etapa tret de l'etapa pròlogo, avui ha guanyat i ha agafat un avantatge que potser demà li serveix per no perdre aquest liderat. Segueix estant emocionant, però clar, alguns teníem la il·lusió de que l'OEP finalment guanyés aquest Dakar i finalment, bueno, ja hem vist que amb una mica de sort arribarà al Monte Carlo, sí. però el Dakar té molt mala pinta. Bueno, aquest any ja impossible. Ja amb l'any vinent amb el Dacia. Veurem què tal. Esperem que sí, perquè s'esperava més de Dacia i de Ford i sembla que la que pot estar allà aquest any és Toyota, o sigui que són... Bueno, Toyota és que sempre està. Sí, però que potser aquest any era com més... Es donava per fet que tenia més competència, no? Sí. Sí. Bueno, és que el Dacia ha funcionat molt bé en tot el Mundial de Rally Ride. El Ford realment gairebé s'estrenava aquí i al Marroc no va anar gaire bé, però bueno, igualment Matías Ekström no està anant malament. Matías Ekström, que recordem està al podi i lluitarà per ser el primer pilot de... Bueno, segur que serà el primer pilot de la seva marca. Veurem si entra al podi o fins i tot guanya el Dakar, que està... Sí, ara mateix se'l podria guanyar. Està a menys de mitja hora, que al Dakar mitja hora no és res. Tenim dos pilots al davant no és res. Mític pilot del DTM, Matías Ekström. I que ja té uns quants anys al Dakar i, bueno, veurem què tal. No sé si tens alguna més que afegir a cotxes, anem amb motos. Continuem amb les motos. Dic que la setmana vinent ja ho tractarem molt millor, ja que suposo que tenim més temps i ja haurà acabat el Dakar i avui anem molt per feina i hem tingut aquí molts temes de parlar. A les motos, doncs... Parla'm de l'Edgar, va. Bueno, primer dic que la classificació no està tan oberta com els cotxes, si bé és veritat que, tot i que hi ha un pilot que és el líder, l'australià Daniel Sanders, ha guanyat 5 victòries, 5 etapes, 4 etapes oficials i la primera de pròlogo, que en el cas de les motos sí que compta ja per la General. Comentar que bé, doncs, tot i que ha guanyat 5 etapes, encara no està tancat del tot el tema, ja que només li treu 11 minuts i 3 segons al segon classificat, que és un pilot espanyol, que és el Tocha Sareina. Aquest any està sent la seva consagració al Dakar, i sí que és veritat que potser sense segons quines polèmiques de per mig podria estar molt més a prop del líder, i és que es va queixar fa 3 dies, que si no m'equivoco va ser la 6a etapa, si no m'equivoco, que va haver-hi una polèmica retirada de sanció cap a Daniel Sanders, que és el líder del Dakar, i es veu que Tocha va perdre 5 minuts per un error en el roadbook a la primera etapa,
a ell no li van... Bueno, això sabem que té penalitzacions de temps, això és una norma al Dakar molt habitual, però és que es veu que a ell no se li van treure, però en canvi al Daniel Sanders li van treure una sanció per passar-se de velocitat i van al·legar que va ser un tema del GPS, que no va funcionar bé. Bé, el famós... bueno, no sé com dir, sí. British Bias de la Fórmula 1, doncs aquí també s'aplica una mica i els pilots espanyols estan molt perjudicats sempre. Una de les polèmiques és que han hagut d'estar canviant tablets com a bojos. Sí. I és una nova mesura que s'ha ficat aquest any, i és que abans doncs, es feia tot en paper, evidentment, ara han donat unes tablets que es veu que que estan parlant, no? Que donen errors, que no tots funcionen igual de bé, que potser en algunes no es pot mesurar si l'ha fet perdre temps al pilot o no, i bé, doncs això és un tema que haurien de... Home, és que el paper ni es sobreescalfa ni... Sí, jo com el paper no hi ha res. S'atasca una mica, o pels roadbooks i pel Dakar, complicat que una tablet funcioni millor que un roadbook normal. El d'acer amb la cobertura escassa que hi haurà per allà... En els cotxes ho entenc, però bueno, encara no necessiten cobertura, o sigui, tenen tota la informació dins. Però no sé, a les cotxes ho entenc, però a les motos fer servir una tablet és una mica estrany. Bueno, això de ficar la tecnologia tot, veurem si l'any que ve doncs canvien d'alguna manera o fan més la vista grossa amb aquest tema de les sancions, perquè pot haver-hi afectat d'una forma clara a la general. Veurem si ho fa així o no. Recordem, Daniel Sanders és líder de Dakar, a 11 minuts 3 segons està el Toyo Serena. Demà pot ser una bona oportunitat per ell de cara a apropar-se, però sembla que, si no comet cap error, Sanders té el Dakar bastant de la mà. I hem de parlar de l'Edgar Canet, com deia la nostra companya Eva. Ara mateix està 8è a la general, està a més d'una hora, ja que va perdre moltíssim temps a la pròleg i a la primera etapa, però és un pilot que està molt peleón. Menteixo, a la pròleg va ser segon o tercer. Li han tornat el temps que va perdre? Li han tornat ja el temps que va perdre? Que jo sàpiga no, de moment no perquè he consultat avui la classificació a l'agut del Dakar i li donen 1 hora 20 segons de desavantatge, 20 minuts de desavantatge, i va perdre com mitja hora. Sí. A la pròleg no va ser a la primera etapa, ja que la pròleg va ser, ho tinc aquí un moment apuntat, va ser tercer. I bé, després no ha tornat a trepitjar el podi, si no m'equivoco... No, avui no. Avui anava bé a un dels parcials, però va perdre temps i al final ha sigut 8è a l'etapa. També està 8è a la general, però dic que això del Dakar és que té moltes subcategories, no? El Canet va líder de la seva subcategoria d'entre les motos, que és el Rally 2, aquesta classe de motos que són diferents de les altres, les 7 primers de la general, i va líder amb molta... Des del primer dia ha sigut el líder i sembla que guanyarà aquesta categoria, que no està malament, que és un reconeixement a un pilot que és debutant, que és la seva primera experiència al Dakar, i si acaba entre els 7-8 primers serà històric. Un pilot català que feia bastant temps que no teníem un lluitant tan a dalt per les primeres posicions, i veurem, ja que de moment tenim 2 pilots espanyols que poden lluitar fins i tot pel podi, ja que pot passar de totes les motos, i veurem què tal. I veurem si el Toyo Serena finalment aconsegueix prolongar aquesta lluita per la victòria, que recordem que li queden al Dakar 4 etapes, dimarts, dimecres, dijous i divendres, i la setmana que ve doncs veurem com està el tema. Un Edgar Canet, que si no m'equivoco és de la Garriga. És de la Garriga, efectivament. Sí. I és del 2005, potser. Sí. Sí, té 19 anys ara mateix i un pilotàs superjove, el Lamine Yamal de les motos. I sens dubte guanyarà el Dakar algun any, estic convençut d'això. Sí. A mi em va agradar molt el TT Christmas quan el vaig veure, vaig dir... Primer vaig veure Canet i dic, Canet? Ara un Canet està aquí? No, és l'Edgar Canet, i em vaig quedar amb això i ara dic, el vaig veure allà i em va cridar l'atenció. Estàs veient el Dakar per ahí, segurament, o sigui... Sí. Gens malament. Realment un Edgar Canet que és molt prometedor, un Toyo Serena que aviam si acaba amb aquesta sequia de victòries espanyoles. Ara ja no tenim el Joan Barreda. L'any passat va ser un desastre per Toyo Serena, que es va trencar un braç a la primera etapa, res més començar, i aquest any doncs, sembla que està fent un Dakar fantàstic. Porta 4 etapes seguides, o 5, ara t'ho dic. Però diuen que està corrent lesionat. El Toyo. Sí, es va no seria estrany. Va tenir, si no que igual al desembre, va tenir una forta topada, no sé si va ser entrenant o... Sí, i correcte. Està minvat. Mira, anava a comentar, avui ha sigut tercer i les 4 etapes d'abans va ser sempre segon, o sigui que és un pilot molt regular. Una llàstima, potser aquest inici on va perdre temps i l'han penalitzat, que si no estaria potser ja lluitant
de tu a tu amb Sanders. Bé, doncs la setmana vinent tornarem amb més dades de la IMSA, del Dakar, de Daytona, de tot el món del motor en general. Per avui això ha estat tot i res, moltíssimes gràcies, bon any a tots i moltes gràcies per escoltar-nos i res, fins aquí aquest programa número 24 de l'Angle de Miramar. Adéu!